En nom del subgrup parlamentari de Solidaritat per la Independència, de la paraula al senyor Oriol Bertran. Gràcies, senyor president. Avui és un dia plujós i és aquest dia plujós la metàfora de com acabarà aquest nou intent de reformar l'estat espanyol. Hem de ser clars, és un intent de reformar l'estat espanyol com ho va ser l'Estatut d'Autonomia que va aprovar el Parlament de Catalunya i ja sabem com acaben aquests intents de reforma de l'estat espanyol. Però en qualsevol cas anem a parlar una mica tècnicament de com ha evolucionat tota aquesta comissió d'estudi, tot aquest procés. El primer que constatem, i amb això ens hem posat d'acord molts grups d'aquesta cambra, és que s'ha fet palès que Catalunya pateix un espoli fiscal de 16.000 a 20.000 milions d'euros anuals, el 9% del producte interior brut, i que les reformes dels diferents models de finançament que ha fet Catalunya, que ha promogut Catalunya en totes aquestes dècades, no han aconseguit acabar amb l'espoli fiscal, reduir el dèficit fiscal del 8-9% del producte interior brut, que avui són diners que ens pren l'estat espanyol, que se'ls emporta a Madrid i que no tornen a Catalunya. Estem parlant de 2.000 a 3.000 euros per català i any en impostos que paguem, que se'n van a Madrid i que no tornen al nostre país. Una família de 4 membres avui està entregant a l'estat espanyol 12.000 euros l'any, és a dir, 1.000 euros mensuals en impostos que se'n van a Madrid i no tornen al nostre país. En un moment de crisi econòmica com la que estem patint, en un moment on veiem com les dades d'atur s'incrementen de forma vertiginosa en un increment que sembla no tenir aturador, pensem el que significarien 1.000 euros mensuals més per cada família si acabéssim definitivament amb l'espoli fiscal a mans de l'Estat espanyol. A la comissió d'estudi del model de finançament s'ha constatat, però, que és d'una dificultat jurídica i política pràcticament insuperable que Catalunya pugui aconseguir aquest model de finançament particular dins de l'Estat espanyol. És a dir, si continuem sent una comunitat autònoma de règim comú. Aquesta comissió d'estudi que avui votarà les conclusions s'ha de decantar per un dels dos camins, per un dels dos models possible. El model viable dins de l'ordenament jurídic, dins de la Constitució espanyola, dins d'Espanya, que mantindrà, que perpetuarà l'espoli fiscal, és a dir, aquests 12.000 euros per família que enviem a Madrid cada any i que no tornen al nostre país i que està empobrint la societat catalana i que ens està portant a una crisi econòmica sense precedents, o un model que superi l'actual marc jurídic i polític. Un model que superi l'actual marc jurídic i polític segur que es pot superar amb la independència política, segur que es pot superar amb la independència política, potser amb una consulta popular a tota la ciutadania exercint el dret de decidir, exercint el dret a l'autodeterminació. O independència política, segur que acabem amb l'espoli fiscal, o almenys una consulta popular a tota la ciutadania perquè la veu de tot el poble s'expressi de forma alta i de forma clara. Però ja dic que aquesta comissió sembla que s'està decantant, sembla que es decantarà per aquest model viable dins del marc jurídic constitucional que ens perpetua, que ens condemna a l'espoli fiscal, com tot seguit demostraré. S'ha constatat a la comissió a través de les intervencions dels experts i també de l'informe que va presentar el mateix govern de la Generalitat a través de l'Institut d'Estudis Autonòmics, i ens diu que Catalunya no pot aspirar al concert econòmic del País Basc i de Navarra. I així ens diu l'informe que la doctrina del Tribunal Constitucional ha considerat que la disposició de Constitució espanyola era aplicable només als territoris forals del País Basc i de Navarra, i que la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut diu que de manera preventiva i expeditiva aquest model de finançament només li correspon al País Basc i a Navarra. També hem constatat que el canvi en el model de finançament s'ha de fer a través de la LOFCA, aquella il·lusió que alguns expressaven abans de començar la comissió d'estudi, que podíem quedar fora del sistema LOFCA. Al final tots els grups parlamentaris han acabat assumint que s'ha de fer dins del sistema LOFCA, és a dir, de la Llei Orgànica de Financiació de les Comunitats Autònomes, és a dir, com fins ara. És a dir, exactament com fins ara s'han aprovat tots els models de finançament. Hem constatat també que l'actual model de finançament que s'ha de fer dins de la LOFCA, recordem que s'ha de fer dins de la LOFCA, és a dir, que s'ha de fer dins del règim comú, haurà de poder estendre's a d'altres comunitats autònomes. Això aquí no s'està assumint per part dels grups parlamentaris que s'han posat d'acord en unes determinades conclusions. Ho diu el mateix informe de l'Institut d'Estudis Autonòmics.
La seva aplicació a Catalunya no impedeix que legalment no es pugui estendre a d'altres comunitats, ni té per què provocar una pèrdua de recursos a les altres comunitats autònomes. És a dir, de què estem parlant? D'un model que es podrà estendre a totes les altres comunitats que ho vulguin i que a més no implica cap pèrdua de recursos per a les altres comunitats. És a dir, que de cap manera podrà suposar un increment de recursos per a Catalunya, perquè si ningú perd, com incrementen els recursos a Catalunya? D'altra banda, la bilateralitat ha quedat també totalment arrenada. Diu, la darrera paraula sobre la pervivència del model de finançament continuarà corresponent a la decisió lliure de l'Estat. Malauradament hem constatat que el model viable de finançament dins de la Constitució espanyola s'allunya del model de concert i no implicarà amb el dèficit i amb l'espoli fiscal. Així ho reconeix l'Institut d'Estudis Autonòmics i així ho han pactat Convergència i Unió i Esquerra Republicana a Catalunya en les conclusions sobre el model d'estudi del concert econòmic. En les conclusions que vostès votaran ara ens estan dient que no acabarem amb l'espoli fiscal i que ens mantenim en un model lluny del concert econòmic. On ho diu? Es diu que es mantindrà la cooperació territorial, és a dir, que en el pagament de la quota a l'Estat espanyol es mantindrà la cooperació territorial, una cooperació territorial que xifrarà l'Estat. És a dir, que si l'Estat decideix que Catalunya ha de continuar cooperant territorialment de 16 a 20.000 milions d'euros anuals que hem de pagar a Madrid i que no tornen, de 2.000 a 3.000 euros per català que han de seguir pagant a Madrid i que no tornen, si aquesta és la cooperació territorial que decideix l'Estat i que vostès incorporen en el seu model de finançament, tornem a estar exactament a les mateixes de sempre, i és que es manté l'espoli fiscal. D'altra banda, vostès no assumeixen que Catalunya sigui qui recapti les cotitzacions socials, s'obliden de les cotitzacions socials, quan a la comissió es va demostrar que les cotitzacions socials impliquen un dèficit fiscal de 3.000 milions d'euros. Els catalans i les catalanes paguem en cotitzacions socials fins a 3.000 milions d'euros més del que cobrem en pensions, és a dir, que també hi ha un espoli fiscal en les cotitzacions socials i vostès no incorporen la recaptació de les cotitzacions socials en el model. Per tant, sí, la cooperació territorial s'incorpora en el model i per tant és l'Estat qui la fixa i fixa que es mantinguin els 16 a 20.000 milions d'euros d'espoli fiscal, no canviem el model. I si vostès s'obliden de les cotitzacions socials, doncs per tant hi ha 3.000 milions d'euros que definitivament donem per perduts respecte al model de finançament. Què és el que nosaltres proposàvem des de Solidaritat Catalana per la Independència? Un model real de concert econòmic que acabi amb l'espoli fiscal, sustentat per una consulta popular que amb tota la força del poble pogués canviar l'actual marc jurídic i polític de l'Estat espanyol. Una consulta popular que, malauradament, l'acord que vostès pactaran amb Esquerra Republicana, Convergència i Unió, hi renuncia. Perquè què diu exactament el text? Diu que es presentarà una llei de consultes populars amb l'objectiu hipotètic de donar suport legal i polític a un procés de ratificació ciutadana. Què és un procés de ratificació ciutadana? Jo vull agrair al grup d'Iniciativa per Catalunya Verds que sí que especifiquen que el que pretenen no és una consulta popular, que el que volen és una consulta popular al poble de Catalunya, no un procés indefinit, inconcret de ratificació ciutadana que després ja sabem exactament en què es tradueix. Quin és el model concret que plantegem i que es pot aconseguir amb una consulta popular amb la independència política? La recaptació per part de la Generalitat de tots els impostos, taxes i cotitzacions socials pagats pels catalans a Catalunya. Que la Generalitat tingui competència normativa sobre tots els impostos, taxes i cotitzacions socials. Que en el càlcul de la quota de retorn s'apliqui el criteri de posar fi al dèficit fiscal i ens oblidem d'aquests eufemismes de cooperació territorial o de solidaritat que ha acabat amb l'espoli fiscal i amb el robatori fiscal dels catalans i les catalanes a mans de l'Estat espanyol i que vostès encara mantenen en l'actual proposta de model que faran arribar a Madrid. I que la Generalitat de Catalunya no accepti cap retallada per part de l'Estat espanyol. Miri, aquest és un punt fonamental. És un punt fonamental que Catalunya digui que no acceptarà retallades del model de finançament per part de l'Estat espanyol una vegada sigui proposat. Tal i com no l'accepten els bascos. Vostès saben que els bascos aproven el model de concert econòmic a les Corts espanyoles amb una llei de lectura única. Espanya ho aprova o rebutja, però no hi ha un procés de retallades i de negociació. I s'han oblidat de posar això. No en vam tenir prou amb la lliçó de l'Estatut. Un 90% del Parlament de Catalunya va aprovar l'Estatut d'Autonomia. Un 35% del poble de Catalunya, del cens del poble de Catalunya, va aprovar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Això ha evitat, i acabo, senyor president, això ja ha evitat les retallades per part de l'Estat de cap manera.
Ara teníem l'oportunitat de posar que no es retalli absolutament res a Madrid i no ho hem posat en les conclusions que avui s'aprovaran. Davant d'aquesta realitat, des de Solidaritat continuem dient el més obvi. Només amb la independència política aconseguirem el concert econòmic que acabi amb l'espoli fiscal. I és per això que anunciem la nostra abstenció respecte a les conclusions que han pactat Convergència i Unió i Esquerra Republicana. No coincidirem amb el Partit Popular ni amb el PSC, evidentment en la seva posició obstruccionista i anticatalana. No coincidirem amb aquests grups parlamentaris, però tampoc podem avalar una proposta que sabem com acabarà en un fracàs i que incorpora ja les rebaixes des de bon començament. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Bertran.